Molt bé, bona tarda, benvinguts, gràcies per venir. Encara que som pocs, necessitem el micro perquè aquesta sessió s'està gravant, s'està enregistrant, llavors per tenir aquest so. No? Primer de tot, gràcies per venir igualment, gràcies al Museu de la Vida Rural per acollir-nos en aquest espai, gràcies al Consell Comarcal de la Conca Barberà per fer possible aquest projecte aquí a la comarca. Gràcies també a la Farinera, gràcies a la Fundació Carulla, gràcies també als fons europeus Next Generation per fer possible també aquest projecte i a la Diputació de Tarragona. Llavors anem a començar, anem a presentar primerament de tot el projecte d'art, Dones Artistes Rurals, després presentarem a les artistes i paral·lelament ells mateixos començaran també a presentar els seus avantprojectes que han estat desenvolupant dins del projecte d'art, després ho veureu. Llavors, per què? Què és el projecte d'art? Per què naix el projecte d'art? No? Nosaltres considerem que ser dona, ser artista visual i residir en un entorn rural suposa una triple dificultat per desenvolupar-se professionalment. No? A vegades també el desconeixement del funcionament del mercat de l'art i tota aquesta ardua labor per tal que comporta aquest coneixement d'una gestió d'una carrera artística provoca que realment aquest col·lectiu de dones no puga viure ni la seva producció artística. No? Per això moltes dones surten en busca d'oportunitats i marxen a les ciutats. No? I això contribueix a aquesta despoblació rural també. No? Per això, en aquesta falta de perspectiva, en aquesta problemàtica, naix el projecte d'art per donar aquest tipus de solucions, per donar una formació en quant a capacitació, una professionalització en el mercat artístic, un treball també de visibilització i promoció de la trajectòria artística de les artistes i també fomentar la creació de xarxes per a la creació de col·lectius artístics. No? I qui som? No? Qui som nosaltres? No? També és important. No? Jo soc la de l'esquerra, la creadora i directora del projecte, ja porto uns quants anys, 2 dècades en quant a gestió cultural, programant diferents projectes culturals i he treballat en diferents institucions. A la meva esquerra es troba Jaime López, que és assessor i docent, i és museòleg, és gestor cultural, és comissari i consultor d'art i ha treballat en diferents institucions i compta una dilatada experiència amb el que és l'assessorament professional per a artistes visuals i a través de programes formatius i mentories, no? Que per ajudar a les artistes a desenvolupar aquesta professió. Laura Llanelli no es troba avui mateix en aquest moment, és artista i docent, que també porta una part del projecte d'art en quant a sessions formatives i el seu treball explora el que és la producció artística i l'experiència sonora a través del llenguatge i les pràctiques artístiques contemporànies. I es centra en la producció, l'educació, en la recerca artística i musical i els seus projectes realment es centren en concerts, en instal·lacions, performances, publicacions. I allà al darrere tenim a Edu Comelles, és artista, és músic i gestor cultural i és la persona que es dedica a la comunicació del projecte d'art. No? El seu treball com a artista conjuga l'art sonor, la producció musical i el disseny de so en diferents àmbits de la cultura. I des de l'any 2007 dirigeix la plataforma Audatalaia, dedicada a la formació, producció i difusió de la música electrònica i l'art sonor. I també comptem amb col·laboració d'altres entitats i col·laboradors. Quins són els nostres valors? Aquí esteu vosaltres. Creiem en la justícia social, en la igualtat d'oportunitats i en l'evolució constant. I per això impulsem la participació social i el pensament crític. I a través de la formació el que fem és aportem diferents visions de la cultura i treballem a través de la vertebració del territori. I per això investiguem també cadascun dels territoris als que ens adrecem per tal de veure les necessitats i satisfer les necessitats del nostre públic. No? I quins són els nostres objectius? Cobrir les necessitats formatives a través de cursos, entre altres el curs d'orientació professional per a artistes visuals que imparteix Jaime, diferents tallers també i serveis de consultoria. Visibilitzar, com hem dit abans, les obres de les artistes del projecte d'art i que estan vivint, que treballen en l'entorn rural, no? I generar xarxes entre elles també per tal de desenvolupar projectes comunitaris.
i sempre vetllant pels interessos d'aquest col·lectiu. Com he dit abans, són 3 eixos, els fonamentals, els principals d'aquest projecte, no? La formació, la difusió i la creació de xarxes. I què fem dins d'aquesta formació? Com estem treballant? No? Tractem d'impulsar el coneixement personal i professional a través de diferents sessions formatives. Tenim una sessió que és una anàlisi d'AFO i CAME per a conèixer les necessitats de les artistes, no? Quines són les necessitats, quines són les oportunitats que tenen, quines són les seves debilitats per tal de veure de quina manera poden també transformar aquestes. No? Redactem documents, com fem la biografia, també estem diferents tipus de servei de consultoria i assessoria, tenim el curs d'orientació que he comentat abans, formulem projectes col·laboratius, que després per això veureu què han fet en quant a la redacció de l'avantprojecte, treballem també l'elaboració del discurs artístic i també treballen en el mapatge de recursos de la zona, de la comarca del seu territori, on es troben els agents, on elles mateixes poden veure i conèixer quins són els agents culturals que es troben a la seva comarca, igualment diferents recursos i diferents serveis que poden obtindre. No? I treballem a nivell de difusió a través de la nostra pàgina web, xarxes socials, premsa, i també tractem d'impulsar la presentació en llocs públics i privats. No? En aquest sentit també comptem en aquesta presentació en el Museu de la Vida Rural, la Fundació Carulla. I quina és la nostra trajectòria, no? Com surt aquest projecte. Els artistes ja coneixen tota aquesta part que estic contant, però clar, estem tractant de que la gent també que vingui avui també pugui saber d'on surt el projecte d'art. És un projecte que es presenta a una convocatòria del Consorci de Museus de la Comunitat Valenciana el 2020 i és aprovat i seleccionat i llavors comencem la nostra primera edició a la serrania de la província de València, el 2021, la primera edició. Va ser un projecte que va tindre èxit, llavors van decidir el Consorci de Museus de la Comunitat Valenciana de fer una contractació de manera directa per al 2022 amb 2 edicions més, una en la província d'Alacant, en l'Alcoià del Comtat, i una altra en la de Castelló, al Palància. I aquest any tenim 2 edicions més en la Comunitat Valenciana, ara mateix estem acabant en la Vall del Vall de València i després de l'estiu estarem a Castelló, als Ports. I a Catalunya aquest any és el nostre primer any i hem començat aquesta primera edició a Catalunya, a la Conca de Barberà, a Tarragona, i també estem amb les companyes de les Terres de l'Ebre també. I la intenció és que el projecte d'art Siga estigui connectat amb més comunitats autònomes i que es vagi expandint, que és la intenció de connectar a totes les dones artistes rurals. Aquí tenim una sèrie d'unes quantes. Tota aquesta informació es pot trobar a la pàgina web. I quin ha sigut l'impacte, quin ha sigut l'impacte del projecte d'art que ha passat a partir de que les artistes han format part del projecte d'art. Les 3 edicions que hem acabat, de les 3 edicions han sortit 3 associacions diferents, és a dir, les pròpies artistes dones de cada edició han decidit formar la seva pròpia associació. Llavors hem impulsat aquesta tasca d'afavorir la creació de l'associacionisme creatiu. Tenim la Serrania, tenim Dama, que tenim també el Palància. Què més? Organització d'exposicions individuals i col·lectives. I també ha sigut possible que les institucions estiguin com més properes per tal que els propis artistes de les diferents edicions formen part de la programació cultural que ofereix la pròpia comarca. Llavors podem comptar diferents exposicions que s'han dut a terme. També s'han dut a terme la majoria dels projectes que s'han creat dins del projecte d'art. Aquest, per exemple, és un projecte que va ser financiat directament per la Diputació de València i a través de la Mancomunitat i també de la Serrania, és a dir, que les pròpies institucions locals també van fer suport i a més va obtindre un premi que després veurem. Ha augmentat la venda d'obra dels artistes, d'encàrrecs i promoció de les administracions públiques, això és un fet. Han participat en jornades, han obtingut diferents premis
la dreta és el del projecte de Corre l'Art que hem vist abans, entre la Generalitat Valenciana, en urbanisme, mobilitat, paisatge, habitatge i arquitectura en perspectiva de gènere, molt llarg, i diferents premis als diferents artistes també que hem tingut. Aquí només tenim una representació, però cada vegada va augmentant la informació. La professionalització, hi ha artistes que ja es dediquen exclusivament a l'art, no estem dient que siga fàcil, però es pot aconseguir, llavors ho estan fent. Amb molta feina, però es pot fer i ho han fet. I a més també s'ha generat aquesta creació de xarxes també entre les diferents edicions, només en cada edició, en la seva associació, sinó entre les diferents edicions entre ells mateixes. Que això és molt enriquidor per tal de també estar connectades i dur a terme diferents projectes. Això són alguns comentaris que fan algunes de les artistes que parlen del projecte, que també es poden veure diferents vídeos a les xarxes socials de Tectònica Cultural, que és l'associació que és la plataforma que du a terme el projecte d'art, d'Ones Artistes Orals. I esteu veient d'art, per una altra banda, Tectònica Cultural, que és l'associació que portem aquest projecte, i Arte Sostenible, que és l'associació on treballa també, que és fundador Jaime, i està col·laborant amb nosaltres també en tot el projecte. I comentar això, que nosaltres el que tractem és que sigui donar possibilitats, donar oportunitats en alguns contenidors culturals que no han tingut aquesta perspectiva de donar oportunitats i per tal d'afavorir aquesta democratització de la cultura per tal que tots i totes puguem tindre accés i donar aquest tipus de projectes. I ara mateix estem a la Conca de Barberà, amb tots aquests municipis i totes aquestes artistes seleccionades de diferents municipis. Aquí les teniu en primera fila. Núria Rion, Laura Casas, Gina Sandúa, Gemma Puig, Cinta Provinciale, Ana Bolívar, Maria Eck, Eulàlia Calzada i Esther Ramon. I ara és el moment de presentar-les a elles, que són les protagonistes. I la manera de presentar-les va ser la següent. Elles hem format diferents grups que són els que elles han treballat els diferents avantprojectes que han generat dins del projecte d'art. Primer de tot, què és un avantprojecte? És un esborrany, un boceto de lo que és un projecte, és una idea que elles tenen en quant a dur a terme un projecte. Llavors serà d'una manera senzilla, breu, molt clarificadora per tal d'explicar el que elles estem pensant i els objectius que volen en els seus projectes. Tenim el primer grup format per Eulàlia Calzada, Maria Eck i Gina Sandúa. Sisplau, podeu sortir. Gràcies. Primer de tot presentarem... Jo continuo. Primer tenim l'Eulàlia Calzada, que fa dibuix, pintura, tinta, gravat, instal·lació, escultures. Com veieu, és una artista multidisciplinar, amb unes obres on predominen gestos, traç, color, etc. I també treballa en tot tipus de materials, també, com veieu, materials sostenibles com terra, etc. I altres materials que utilitza en la seva feina artística. Després tenim la Maria Eck, que treballa il·lustració, perquè ha viatjat a Latinoamèrica, això l'ha donat com una experiència especial per desenvolupar aquest tipus d'obres, aquest color tan sud-americà de natura i de força i de vivesa, i és molt interessant també el que fa. I després tenim a l'artista Gina Sandúa, que fa vídeo, pintura i disseny, també una artista, com veieu, multidisciplinar, amb influència del collage, instal·lacions, etc. També un tipus d'obra onírica també, on també és influenciada per el tema també de l'anatomia humana, etc. Doncs bé, ara començarem a parlar del seu avantprojecte, que com veieu aquí es diu Plan Arte, i ara el que farem serà fer algunes preguntes perquè podeu explicar a la gent de què va el projecte, per començar, per exemple, de què va el projecte? Qualsevol de vosaltres podeu... Eulàlia, conta'ns. Eulàlia, sí. El projecte va de fer un festival un dia a l'estiu, al mes de juliol, per exemple,
convocar artistes, i en aquest cas, com que tenim un bon cultiu d'artistes, dones, artistes rurals, convocar les artistes d'aquí a Catalunya i també de la Comunitat Valenciana, i aleshores que poguessin fer en l'espai aquest, volem fer que el territori sigui... A veure, espera't un moment, convocar les artistes i fer que facin intervencions i portin les seves obres en diferents llocs del territori, que hi hagi una combinació de patrimoni i de naturalesa. Aleshores, en principi es faria una selecció, això ho explicarà la Maria, tot això. I què anava a dir-te, Eulàlia? Els destinataris has comptat que serien, per una banda, les artistes, dones artistes rurals, de les diferents convocatòries d'edicions d'edat, i a qui més aniria adreçat el projecte? El projecte va adreçat amb gent que té interès en l'art, per tant amb els artistes en general, que són curiosos i tenen ganes de saber què fem, i després va adreçat als habitants i a gent que a l'estiu estarà aquí a la comarca per poder gaudir d'aquestes instal·lacions, que se'ls farà una visita guiada per entrar a dintre. I per què feu aquest projecte? Quins són els vostres objectius? Els nostres objectius, com diu l'anagrama que posa plantar-te, és de la mateixa manera que aquí al territori es planta amb secà, nosaltres volem plantar també la llavor de l'art, a partir de volem plantar-la i que es mogui l'economia a nivell de l'art, del món de l'art, de la dona artista. Sí, estàs dient que voleu dinamitzar el territori, voleu promoure també les artistes rurals i generar xarxes també, imagino. Sí, volem crear intercanvis i crear sinergies entre les artistes i les seves obres i poder fer un cultiu d'interès i de bellugar-ho. Per això aquesta importància de vertebrar el territori, que hem comentat abans. Molt bé. Maria, conta'ns una miqueta més, com anem a fer això? Sí, doncs, com hem dit, la idea és fer un festival on hem pensat de fer un recorregut per les diferents instal·lacions i obres exposades i on també hi haurà una programació amb diferents activitats. Llavors començarem presentant aquesta primera edició del festival. Després també hi haurà un taller d'astrodansa, un tas de vins també, on el que volem és potenciar el coneixement i la producció de les varietats locals i dels cellers de la comarca. També hi haurà un concert ambiental que pugui acompanyar una mica tota la resta de la producció artística i una performance. Llavors, al llarg de tota la tarda-nit es podrà fer aquest recorregut d'instal·lacions de les artistes plàstiques que, com hem dit, el que volem és que hi siguin les artistes d'art per poder generar xarxa i que sigui un punt de trobada. I per això el que farem és fer una invitació via mail i correu postal a totes les artistes que hagin participat al projecte d'art de tots els territoris. Llavors, la proposta serà d'exposar les seves obres i les seves instal·lacions i hem pensat que tant la temàtica com la disciplina siguin lliures, amb les premisses de que les obres siguin amb esperit ecològic i de respecte per la natura. I a partir d'aquí, un cop anem rebent les sol·licituds, s'anirà concretant depenent de qui vulgui participar. També farem un estudi de la localització per poder valorar els diferents espais i mirar que s'adaptin de la millor manera a l'esperit de l'artista que s'hi representi. I ja pel que fa a la gestió del projecte, comptarem amb els diferents agents locals i també definirem els canals de promoció de l'esdeveniment
com per exemple xarxes socials, premsa local i cartells. Molt bé, llavors el projecte consta com de tres parts més o menys, no? O de dues parts realment. Seria aquest recorregut, no? Per instal·lacions que estan també posant en valor de les dones artistes rurals que intervendran en aquesta edició, no? I aquest recorregut que fareu, i també paral·lelament una programació, no? Que és la que has parlat abans, del tas de vins, un concert, una performance, etc. No? Molt bé. I això on serà, Gina? En quin lloc heu pensat? Bé, hem pensat amb el Santuari del Tallat, que a nivell geogràfic és important a nivell de territori també, perquè no només a la Conca de Barberà, encara que forma part de l'Urgell, és un punt de la ruta del Cister, i els habitants de Solivella, per exemple, és superimportant, vull dir, hi fem rutes, la gent es casa allà. Bueno, hem pensat que és un lloc clau i emblemàtic per dur a terme aquest festival. Havia estat abandonat uns anys, l'han restaurat i, com hem dit, s'hi fan esdeveniments, doncs que trobem que a més té punts que són interessants per poder presentar les instal·lacions, fer aquest recorregut. Té dos patis centrals on es podria presentar el concert, la tarima de concert, dos sales on es podrien fer la performance i els vídeos, dos sales ben grans, i després té la natura per fer instal·lacions en l'àmbit natural, directe, integrat en el paisatge, però el que és més interessant és que va ser un punt clau a la Guerra Civil Espanyola, hi ha uns búnquers que es conserven perfectament i trobem que també són un bon lloc perquè les artistes puguin fer les seves instal·lacions a dins. Vull dir que es presenta com un lloc bastant interessant per apropiar-te d'ell i que les artistes fiquin les seves creacions. Molt bé. Llavors, com ho teniu pensat això, en quant a temps, un cronograma? Bé, el cronograma està pensat per un any vista. En primer lloc, hauríem de fer-nos associació o pertany a agafar alguna associació que ja estigui formada per tal de demanar subvencions. També es pot recórrer a crowdfunding, Convertcami i sponsors per finançar aquest projecte. Per nosaltres és molt important que tots els artistes que participin estiguin remunerats d'alguna manera. Per tant, és feina però es pot demanar. I cap al mes de setembre està projectat que ja es comença a portar endavant, es porta endavant el crowdfunding, però és que això duraria segurament tot un any. De fet, les subvencions es demanen al principi de l'any, vull dir que en aquest cas no hi estaríem a temps. Després seguiríem amb la invitació a les artistes d'art, s'enviarien uns correus a totes les artistes que han fet part del projecte de tectònica cultural, per tant també se'ls enviaria el mapa del lloc per tal que cadascuna, conforme al que vulgui exposar, escolleixi el seu lloc que li pertoca o que li inspira. També això és un punt clau per poder demanar el pressupost, perquè hi ha coses com la part tècnica que no es pot saber realment quin serà fins que les artistes no sapiguem exactament la naturalesa dels seus petits projectes. Però tot això ja cap al mes de març-juny ja hauríem de tindre-ho lligat. I a part de la invitació de les artistes d'art, que seria al gener, cap al febrer ja faríem una selecció de les que es vulguin presentar i a l'esdeveniment ultimar fins al mes de juny o juliol, que portaríem a cap al festival. Molt bé, molt interessant. I per acabar, comentar, el nom del vostre avantprojecte es diu Plantarte, que l'Eulàlia ha comentat abans també una miqueta de què es tractava el Plantarte, i també estem veient ahir, com seria com una imatge d'una idea que teniu per tal que es podria convertir el possible logo de la imatge de la marca de l'esdeveniment
Conta'ns. El plantarte, si us hi fixeu, la primera A està girada, no sé, sí, se sent? Està girada i representa que surten flors i representa que és el plantador de llavor, la primera A. I llavors, si veieu el treball, la E final, plantar-te, és una E que va rotant. Primer surt per cap endavant, després va girant, diguéssim. I al final es clava, és una fanga que es clava en el territori, que remena la terra i suggereix a les artistes a dir ei, porteu-nos noves idees, porteu vigor aquí al territori, no només de territori d'agricultura, sinó porteu coneixement, no? I això és el que nosaltres volem, que hi hagi aquesta sacsejada. Llavors aquesta imatge, no? Seria com una idea, no? Les tres representa que faríem seria un tret d'entrada, de dir ens plantem aquí, és com un pirulí o un tòtem assembleix un muntatge amb material reciclat, natural i artificial, i era com dir, nosaltres també fem la nostra instal·lació petita, no? I a partir d'aquí marquem el territori i donem tret de sortida de dir ja podem començar a fer el festival. Molt bé, perfecte. Moltíssimes gràcies. Alguna pregunta per part del públic? També? Interès? Vinga, aquest aplaudiment que volíeu fer. Vinga. Ara continuem, donem pas al segon grup. La Laura, la Gemma i la Cinta. Podeu sortir? Un aplaudiment. Gràcies. Bé, aquí les tenim. Primer tenim la Laura Casas, dissenyadora gràfica, fa il·lustració, també és artista multidisciplinari i també és docent, no? És veritat, allà a Tarragona, i treballa també en cooperatives, en feines cooperatives i socials també. Tenim després la Gemma Puig, que fa pintura, dibuix, còmic i fotografia. Ella també fa servir l'art per poder portar d'una manera millor el tema que té un problema que va tenir un accident i té un dolor i un problema de salut i d'aquesta manera ja ho aborda d'una manera millor per superar el tema tan complicat, però fa una obra que a mi personalment m'agrada molt perquè és com amb molt color, molt alegre, i jo crec que això és important en general també, no només la teva situació, sinó com està el món. Jo crec que és important donar aquest tipus de missatge. Després tenim a la Cinta Provinciale, escultora també i escultora mural, que fa també, com veieu aquí, obres geomètriques, estació geomètrica, juga a la llum, a les ombres, al color, i també té una mica de l'efecte òptic cinètic, que és un tipus d'art que es va fer al segle XX, i ja continuen fent això avui dia, però traslladant el seu art al segle XXI. Bé, i ara comencem a parlar del seu projecte Espais de Creació Artística de la Conca de Barberà. Si vols començar, Laura. Conta'ns, per què feu aquest avantprojecte? Doncs amb el títol ja dona alguna pista. Sí. Espais de Creació Artística de la Conca de Barberà. Això és el que volem, no? Llavors, aquest projecte neix de la necessitat d'oferir als artistes de la Conca un espai per poder crear el seu art, que sigui fora de la seva llar, de tal manera que la seva producció no quedi limitada i que siguin espais assequibles i públics per tothom, per tal que hi hagi creació dintre del territori. També una altra cosa que oferirien aquests espais és que els artistes es coneixerien entre ells i crearien vincles. Molt bé. I a banda d'això, quins objectius més teniu? Perquè teniu més encara. Sí, tenim un munt d'objectius, aquí els veieu, no? Però el principal seria professionalitzar i posar en valor l'art a la Conca de Barberà. D'acord?
promouríem els artistes i d'aquesta manera també engegaríem com dos fronts. Un seria crear un nou motor econòmic i cultural a la Conca i per a l'altre vertebraríem la comarca amb una sèrie d'espais repartits en tota ella de tal manera que crearíem que es formaria com una ruta d'espais, es podria fer una ruta d'espais i d'aquesta manera, potser en un futur llunyà o no tant, crear uns punts turístics d'interès. Més coses que tenim per aquí. Espera, que te diré més objectius. Això, els espais. On hem pensat que podrien ser aquests espais? Aquests espais hem pensat que estaria bé que fossin immobles en desús, d'acord? Per donar una segona vida en aquests locals i a més així ser més sostenibles. I per finalitzar, els espais volem que siguin justos, volem que siguin accessibles i inclusius i que els artistes treballin col·lectivament i treballin amb la resta de la ciutadania per generar una educació cultural artística. Llavors, a qui va adreçat aquest projecte? Aquest projecte principalment va adreçat als artistes que necessiten d'aquests espais, que necessiten per fer les seves creacions, que d'alguna manera tinguin els mateixos valors que tenim nosaltres, que vulguin treballar en xarxa i que vulguin impulsar l'art dins de la Conca de Barberà. Molt bé. Llavors, Gemma, conta'ns... Molt bé, Laura, gràcies. Conta'ns com ho aneu a fer, això. Què heu pensat? Nosaltres hem fet una recerca molt important, perquè a més ho coneixem molt de prop, el tema de les fàbriques de creació, que no sé si les coneixeu, però les fàbriques de creació europees han estat cabdals pels artistes i pel seu impuls i la seva professionalització. Les fàbriques de creació, a Barcelona avui en dia hi ha 11 fàbriques de creació i per tot l'estat n'hi ha moltíssimes, us convido a veure el projecte, però la veritat és que és molt engrescador. I aleshores, què ha permès? Dotar d'espais on les persones poden anar a crear i no estan sotmeses a... Penseu que crear i buscar rèdit de l'art i viure de l'art és molt complicat. I mantenir un lloguer d'aquests espais encara és més complicat. Per això apostem per aquests espais o tallers per públics. Aleshores, de quina manera ho faríem? Nosaltres pensem que el primer, una mica com ha dit el grup anterior, és hi ha moltes persones de les noies d'art que estem aquí, de les artistes d'art, que ja estan interessades i engrescades en aquest projecte i aleshores el que faríem és reunir-nos amb elles i veure qui vol tirar endavant la creació d'una associació o bé també tenim i hem vist que hi ha altres associacions del territori que podrien complir i que tenen valors similars i a les que podríem adherir-nos. Això és una de les primeres coses que hauríem de veure què fem. Aleshores, el segon pas seria anar a visitar les institucions, que són cabdals, perquè ens ajudin en aquest tema. Sense elles no són res i les necessitem. I també en aquelles entitats que ens poden donar un cop de mà per buscar la seva complicitat per tirar endavant el projecte. I en la fase de cerca dels espais, si pots tirar l'anterior, us ensenyarem què hem pensat. Pensem desplegar-nos a 5 primeres poblacions. Aquestes 5 primeres poblacions tenen un motiu de ser. Santa Coloma de Queralt, Montblanc, Vallfogona de Riucorb, Solivella i Vimbodí i Poblet. Per què aquestes 5 poblacions? Montblanc i Santa Coloma de Queralt, la importància es parla per si sola i a més hem parlat amb forces artistes d'aquesta zona que tenen necessitat d'aquest projecte i que estarien disposats a formar-hi part.
als altres també hi ha artistes, però no només hi ha artistes, sinó que ens ajudarien a vertebrar el territori, que ens parlava abans la Laura, i aleshores ens ajudaria a fer aquesta xarxa que, si ens fixem en tot el que és la Conca de Barberà, ens quedaria coberta la Baixa Segarra, la Vall del Corb, el que és la Conca Estricta i el que serien les muntanyes de Prada. De tal manera que a tota la zona del territorial tindríem un taller a prop. Aleshores, aquest és principalment... I aquí en aquestes poblacions hi ha una persona de nosaltres que tindria cura dels espais, com ara veurem amb la metodologia. Gestió i cura dels espais, que veiem aquí. A veure, nosaltres volem ser responsables d'aquests espais. Pensem que hem de ser-ho en els primers temps i ho serem. Seguirem l'adequació d'aquests espais i la cerca dels artistes que hi vulguin participar. Penseu que el que demanem és l'espai i els materials principals per desenvolupar la nostra tasca, però els materials propis de la creació els portarà cada artista. Això que es tingui clar. El que sí que es necessita en aquests espais són magatzem, que és l'altre gran problema que tenim, i més després de fer les classes amb en Jaime i aprendre com hem d'emmagatzemar les nostres obres, coses que molts hem après i moltes hem après que potser no ho fèiem molt adequadament. Per tant, una de les coses que tenim pensat és aquest espai amb arxiu, amb una fase molt més endavant, el que voldríem arribar a tenir és un arxiu comarcal d'artistes i d'obres on guardar grans formats. Perquè, per exemple, la nostra companya Cinta, els seus formats ara mateix estan guardats en un contenidor del port de Tarragona, si no m'equivoco malament. Els artistes tenen diferents magnituds de treball i hem de sortir de casa, però també hem de saber que tothom treballa d'una forma diferent. Aleshores, l'especialització i l'expansió, que és molt important. Estar sempre constantment recollint les necessitats dels artistes. Què significa recollir les necessitats dels artistes? Dues coses. Veure si els tallers o els espais creatius que tenim en marxa funcionen i es necessita d'alguna manera expandir-los i per tant necessitem noves poblacions que acullin nous espais creatius o fins i tot les que ja ho estan acollint potser en necessiten algun més. I després també necessitem i volem especialitzar els tallers. Una de les altres coses que sabem perfectament les artistes és que quan volem dur a terme una especialització en ceràmica, en gravat, art sonor, street art, en 1000 coses, fotografia, totes les eines que ens calen per dur aquesta especialització no són econòmiques. Si podem especialitzar cada taller amb una d'aquestes branques artístiques, aconseguirem que dins de la Conca no només hi hagi aquesta ruta de tallers, sinó que a més tots els artistes tinguin un taller de referència en una segona, tercera fase, on anar a poder treballar aquest tipus d'art o de poder seguir el seu somni de professionalitzar-se d'aquesta manera. I és molt important això, perquè d'una manera, com deia la Laura, evitarem que el talent local marxi a les ciutats, que abans també ho comentaves, i a més podem fer una altra cosa, és que tot això és un motor econòmic de recuperar talent d'altres zones que vinguin a habitar aquí i per tant generi un nou motor econòmic dins la comarca i que revitalitzi molts pobles, moltes zones que se'n veurien beneficiades. I l'última, el programa anual d'activitats. Això és una meravella, que ara us parlarà que això explicarà. I que això aniria paral·lel. Per què? Perquè la nostra gran, com diria jo ara, no és preocupació, perdoneu, prenc moltes pastilles, la nostra gran esma o la nostra gran esperança és que la comarca arribi a estimar l'art tant com l'estimem nosaltres. Aleshores, nosaltres volem retornar, si es porta endavant aquest projecte,
molta l'educació per l'art, per la cultura a la ciutadania. I això es farà a través d'aquest programa anual d'activitats. Oi, Cinta? Endavant, Cinta, conta'ns. Què heu pensat? Tenim un programa anual d'activitats on hi ha 3 propostes. Una és una programació anual d'activitats per acostar l'art a la ciutadania, i això consistiria en, per exemple, portar l'artista a l'escola i també al mateix temps les escoles venen als espais creatius on poden aprendre com treballa un artista de primera mà, els ho podem ensenyar. O sigui, una altra de les propostes seria fer tallers, per exemple, de ceràmica, de gravat, d'escultura, del que sigui, per a la gent d'aquí de la Conca que estigui interessada en fer-los. Pensem que aquests espais creatius estan oberts a tothom, són inclusius i el que volem és que la gent s'hi senti còmoda, són de la Conca. I també proposem fer fires, per exemple, fires d'art. Una altra de les propostes seria fer una mostra biennal d'art a la Conca i el que pretenem és sortir de l'espai creatiu i dels museus per portar l'art al territori. És a dir, fer alguna instal·lacions, exposicions, el que sigui, portar l'art als camps, a les vinyes, al bosc. D'aquesta manera el que pretenem és atraure el turisme interessat per l'art que vingui aquí a la Conca i que conegui les nostres arrels d'alguna manera. O sigui, una mica lliga una mica amb el primer avantprojecte també, això, a vegades, sense voler. I també aporta beneficis a l'economia d'aquí, de la Conca. Tot això, el turisme sempre va bé. I una altra proposta és la creació d'un programa de residència europeu. Això consisteix en convidar artistes també rurals de tota Europa i que vinguin a fer una estada aquí a la Conca d'una durada de 15 dies on podem fer on intercanviem, compartim idees, treballem juntament, o sigui, experimentem. Tot aquest intercanvi és que ens enriqueix a nosaltres i nosaltres, el col·lectiu d'art, seríem presents. Estaria molt bé això. Això s'acabaria amb una exposició col·lectiva. O sigui, finalment conclouria l'estada amb una exposició, que estaria molt bé. Molt bé, molt complet, Sí, està molt xulo. Sí. I en quin temps heu comptat? Com ho heu pensat? Bueno, mira, a veure, d'alguna manera ara aquí explicaré el que ha comentat el desenvolupament la Gemma, però ja posant unes dates. Tenim pensat començar a posar-nos a treballar amb el projecte, diguem-ne pròpiament dit, començar al juny, aquest juny, amb una reunió amb tot el col·lectiu d'art, perquè, com heu pogut veure, estem treballant amb 3 grups i cadascú ha fet un avantprojecte. Llavors, fer una reunió a les 9 artistes i proposar, ensenyar-vos la idea, que l'estem exposant aquí, però concretar una miqueta més, que portem totes idees i posar-ho en marxa i de cara a l'octubre tindré el projecte acabat i formar associació, que això ho heu comentat al primer grup, ja ho heu comentat i la Gemma també ho ha comentat, o sigui que podem o fer una associació pròpia o adherir-nos a una altra que ja està consolidada, diguem-ne. Ja ho veuríem, o sigui, això es parla. Llavors, al novembre ja tenim el projecte preparat, llavors es tractaria d'anar a buscar entitats o institucions per a presentar-los el projecte i a veure si tenim una miqueta de sort i algú ens escolta i ens ajuda a crear aquests espais aquí a la Conca, que ens anirien molt bé. Després passem ja al març, suposant que tenim aquests espais, que ens han concedit algun espai d'aquests, el que faríem seria organitzar i coordinar i gestionar aquests espais. Sí?
per a després, a l'abril, coordinar ja l'obertura dels espais i finalment al juliol inaugurar espais. El per què? Perdona, Clara. No, un apunt només, no? Un cronograma és com més o menys per organitzar-nos com serien les tarees, els passos que anem a seguir, no? Que aquestes coses poden canviar, efectivament, i som flexibles també en quant al cronograma de la temàtica i el temps. Què anaves a dir, Cinta? No, que si us fixeu és un any, no?, que ens portarà tot això des que començarem ara al juny fins al juliol de l'any que ve, i tant de bo sigui real això, no? Però vam pensar al juliol inaugurar els espais per posar-nos en marxa ja, o sigui, és treball, posar-nos en marxa per a, de cara al setembre, començar ja a fer accions aquí al territori, o sigui, és a dir, durant l'estiu estarien els espais, estarien en marxa, estaríem treballant ja a tope, però després del setembre potser entrar ja a parlar amb les escoles, si podem anar a veure alguna escola a visitar o que ens vinguin a visitar, ja oferir tallers ja. Sí, que estaria molt bé. Heu treballat molt, estupendo. Llavors, en conclusió... En conclusió, com podem concluir tot això? A veure, aquesta genial frase que va fer la Laura és que jo crec que és el que hem de llegir i posar-hi força en lectura. L'art i la cultura són imprescindibles. Són un valor afegit i un motor econòmic. Aquest projecte pot fer que aquest valor es consolidi a la comarca i sigui un referent. Per això és necessari la implicació de les institucions. La implicació de les institucions és vital. Cal que creguin en aquest projecte, que és molt necessari, perquè no és només per als i les artistes que estem ara aquí, sinó és un llegat també pels artistes que vindran. Per visibilitzar i apostar pel talent de la comarca. O sigui, hem de resguardar el talent que tenim i vigilar que no marxi. I ajudar l'emprenedoria del sector artístic. Creiem que val molt la pena aquest projecte. Per tant, si ara mateix hi hagués una caixa de súper aquí, si us plau, compreu-lo. Ajudeu-nos a potenciar-lo, ajudeu-nos a fer difusió. Si us agrada, parleu amb nosaltres de què milloraríeu, què no milloraríeu. Estem obertes a qualsevol xerrada enriquidora i estarem encantadíssimes, perquè és un gran projecte, com els de les nostres companyes abans i com el de les nostres companyes que venen ara, perquè són 3 projectes increïbles. Un fortíssim aplaudiment, sisplau. I ara continuem. Continuem el tercer grup, l'Ester Ramon, Anna Bolívar, Núria Rion. Si us plau, podeu pujar a l'escenari. Un aplaudiment. Vinga. Doncs bé, aquí tenim la primera artista, que és molt, jo crec, coneguda a Montblanc, l'Ester Ramon, no només perquè és artista, sinó perquè també té una galeria ahí des de fa temps, oi? Uns mesos, 7-8 mesos. Bueno, com que és una població molt petita, jo crec que la gent et conec molt i la seva feina radica principalment en el tema de l'escultura, com veieu aquí en aquestes fotos. Tallar fusta, pedra, modelat de fang, construir paper, també resines, i també, a més, treballa la pintura i altres tècniques artístiques, el gravat, el mural, és així que és un artista molt multidisciplinar. Després tenim l'Anna Bolívar, que també fa pintura i il·lustració, una obra centrada en temàtiques naturalistes d'un estil delicat, i també tot al voltant de la naturalesa i també amb una influència de l'art japonès, que és molt fi, percet i con traços expressius de pintura zen, etc.
I per acabar tenim la Núria Rio, que fa dibuix, pintura, instal·lació també. És una pintura, un treball que es basa en la memòria, la construcció de la identitat a través d'entorns concrets. I aquí podem mirar que treballa mapes, arxius, etc. És una obra molt interessant i també basada en la instal·lació. Molt bé, noies, doncs ara parlarem del vostre projecte, el territori, autoedició d'artistes de la Conca. Només comentar una cosa abans, no? Que també tratem d'impulsar els tallers de les artistes, les galeries, que ens ha faltat comentar que la galeria d'Ester es troba a Montblanc, si algú no ho sap, que també teniu l'oportunitat de conèixer aquesta galeria també i que després ja podràs tu parlar també si vols d'aquest tema. Comencem. El projecte de territori. A veure, conta'ns, Ester. Molt bé. Per què d'això? Sí. El nostre projecte, que com posa aquí, s'anomena Territori, és un projecte a comparació dels projectes de les nostres companyes anteriors. Potser és una mica, no és tan ambiciós, és una miqueta més senzill. Per què? Doncs perquè es tracta de fer un recull d'obra gràfica autoeditada, és a dir, editada per nosaltres mateixes, i fer-li un packaging i desenvolupar-lo en un estil llibre. Aquestes obres serien unes obres limitades per donar-li més valor i es podrien trobar en diferents punts de la comarca per tal de comprar-les. També faríem una edició més senzilla, una edició diguéssim impresa, no seria ja amb les tècniques de l'obra gràfica, que per si no ho sabeu estem parlant de gravat, de xilografia, de serigrafia. Diguéssim, l'edició digital no té tanta complexitat i també segurament seria limitada, el format encara no l'hem decidit, diguéssim, el gran o petit que faríem aquest petit recull d'obres. I la primera edició tindria també el nom de Territori, perquè és una mica la temàtica, és una mica el que tenim en comú les artistes de la Conca i podríem participar en aquest cas en aquesta primera edició nosaltres 9 i després altres anys que es tornés a fer podria estar obert a més artistes, no només dones, també podrien ser homes, artistes d'aquí de la Conca. En principi això seria breument. Sí, i què anava a comentar-te? Què perseguiu fent aquest projecte? Què voleu fer? Quins són els objectius? Doncs els nostres objectius, que també s'han sentit a parlar ja, no volem inventar la sopa d'all, però els tenim bastant clars, perquè cada projecte té les seves particularitats. Doncs el principal objectiu és el de donar visibilitat a les artistes, en principi les artistes d'art, que serien les de la primera edició, i d'aquesta manera que la gent ens conegués i també que estiguessin com recollides també nosaltres, perquè de vegades si fem exposicions o jo mateixa tinc la galeria, però només es veu l'obra individualment i en aquest cas en un primer cop d'ull es veurien les obres de totes nosaltres. Després, un objectiu també molt important és el de fer xarxa, que anem d'acord amb els objectius del projecte d'art, perquè quan tu vols treballar sol, sí pots treballar, però si tens una col·laboració sempre s'aconsegueixen, no és la típica frase aquesta de que la unió fa la força. Llavors, el fet que nosaltres en aquesta edició estiguéssim totes juntes i col·laboréssim totes juntes, també tindríem més força que no cadascuna treballant individualment. Un tercer objectiu, que ara mateix hem estat parlant que no hi ha espais, però n'hi ha alguns espais, hi ha algunes de les artistes d'aquí, com per exemple la Núria, té un espai on hi ha un tòrcol i actualment aquest tòrcol no està com rendint amb la màxima, diguéssim, no s'està prou aprofitant. Llavors, amb aquest projecte
aconseguiríem que alguns d'aquests espais estiguessin activats, estiguessin en rendiment. El quart objectiu és realitzar aquest producte. Quan parlem de producte estem parlant d'algo comercial, és a dir, la gent ho podria comprar per si mateix o per regalar-lo i estaria, com he dit abans, estarien en diferents punts, molt, diguéssim, llocs que sapiguéssim que la gent va allà a comprar, com per exemple aquí al Museu de la Vida Rural o no sé, també podrien estar a la Baldufa de Montblanc, que pels que no ho coneixeu és una llibreria normal i corrent, potser també allà podria estar ofert aquest producte perquè la gent el pogués comprar. I per últim, el nostre objectiu, que és una mica també va en consonància amb tots els altres projectes, és acostar l'art al públic, perquè de vegades, jo per exemple ho veig ara amb la galeria, és difícil que t'entrin perquè sempre fa com una mica de cosa, en canvi allà els hi posaríem com al davant, mira, no? Estaria molt més... seria molt més fàcil arribar a un públic, no només un públic, diguéssim, un col·leccionista, sinó també poden ser amants de l'art o inclús nosaltres mateixes ho podríem també comprar, que ens fes gràcia de comprar. I ara, no sé... Molt bé, parlant d'aquest públic, que són els destinataris, parlant de públic, crec que Anna també volies contar qualsevol cosa del tema dels destinataris, a qui va dirigit, que ha comentat ja també l'Ester, però a banda d'això... El projecte va dirigit principalment a les artistes participants, ja que és una manera de visibilitzar la seva obra i de fer xarxa també, fer col·lectiu entre els artistes del territori. També a les entitats públiques perquè promocionarien l'art local i no només podrien tenir aquesta autoedició com a format objecte, sinó també, com és un recull d'obres originals, podria servir com a petita exposició per tenir de cara al públic. També aniria dirigit al públic general, tant si està interessat en l'art gràfic i editorial, com si no, perquè podrien trobar edició col·leccionista original, però també una edició digital impresa que seria més accessible per a tots els públics i més econòmica també. I finalment el turisme, perquè el turista vindria, coneixeria l'obra de la zona, l'art que s'hi ha, els artistes, i ho podria promocionar fora, fer-ne difusió, creant un punt d'interès cultural en aquest territori, que la Conca fos un punt interessant culturalment i artístic. Molt bé, i parlant de les artistes, no? Sí, aquestes som les artistes que hem format part del projecte d'art de la Conca de Barberà i serien les que estarien convocades amb la primera edició que s'anomena Territori, perquè és una cosa que tenim totes en comú. Molt bé. Llavors, aquests punts claus que no venaven abans. Sí, els punts claus serien com els 3 objectius més importants que volem destacar més, que ha dit abans l'Ester. El primer seria la creativitat, ja que tindrien com un tema comú per treballar totes les artistes i crearia un interès i podrien compartir les seves sensibilitats, el seu punt de vista sobre aquest tema grupal que era el territori, ja que totes residim aquí. L'altre seria la visibilitat, que ho hem dit moltes vegades però és molt important i a vegades es veu reduïda només uns dies a l'any per unes festivitats concretes o per una exposició que sigui temporal. Llavors aquí durant tot l'any hi hauria la possibilitat de tenir accés a aquestes obres de les artistes de la zona. I finalment posar en valor tant les artistes com el territori, perquè pensem, ja ho heu comentat també, que és un entorn rural i aquí no passen coses i sí que passen i volem que es doni valor i que les artistes que hi ha també de la zona no es veguin obligades a marxar i que puguin trobar un lloc on compartir el que fan i que la gent els pugui conèixer. Molt bé, moltes gràcies. Llavors, Núria, conta'ns el procés, com aneu a fer-ho? A veure, clar, hem comentat que era un projecte més accessible o si més no, d'entrada nosaltres plantejàvem com a més modest, vistos d'altres.
Però doncs té les seves fases de treball i té la seva complexitat també. En tot cas us explicaré una miqueta com ens ho hem plantejat nosaltres o com pensem que es pot dur a terme. I de fet el primer que hauríem de fer és donar feina a aquestes dones, fer-vos una proposta, que de fet l'únic que en saben és el títol, no? La temàtica que els demanaríem, però caldria que nosaltres limitéssim alguns aspectes formals perquè després realment aquesta edició tingués una visió unitària. No? D'alguna manera nosaltres faríem de coordinadores d'aquesta autoedició. Llavors, un altre fet que s'ha anat repetint és que intentaríem aconseguir finançament, donat que hi ha tot un seguit de feines a fer, més enllà de compres de material. Sí que disposem dels espais, però aquests espais s'han de treballar, s'han de moure, hi ha d'haver gent, necessitem col·laboradors que ens ajudin en temes de disseny, amb impressió, amb impremtes. Tot això aquí el llançarem ja d'entrada avui, una miqueta un ham, a veure què passa, i mirarem de donar a conèixer el projecte en aquest sentit. Fet això, doncs posar-nos a treballar, posar-nos a crear. Tindrem un període de temps concret per decidir, per crear, posar-nos a treballar totes juntes i veure realment com seria aquest producte, fer-lo. I finalment després hauríem d'anar a impremta perquè, com hem dit, hi ha una versió digital que fins que no l'haguem fet, la primera fase de creació de totes les estampes una a una, no la podem portar a terme. Llavors, sí o sí ha de ser el pas següent. Tot això sembla com a molt tècnic, tinc la sensació que estic explicant. Però finalment ens haurem de tancar el taller també i fer una sèrie de tiratges quan haguem decidit el nombre que necessitem i a què ens arrisquem d'alguna manera. I el que sí que li donem molta importància també és el que després, quan ho tinguem acabat, doncs com estem fent avui, ens sembla superimportant donar-li visibilitat altra vegada, fer una presentació, donar-li una posada de llarg, diguéssim, i presentar-lo en diferents zones, no només en una, com estem veient avui, precisament com que totes venim de diferents pobles de la Conca. La Conca sembla una comarca petita, sembla que no hi passi res, però carai, hi ha gent i estem escampats. Llavors, acostar-ho, estem parlant d'una cosa que és un producte, un material que volem que es vegi en directe, per tant, l'hem d'anar a portar físicament a diferents espais, més enllà de distribuir també a través de xarxes o utilitzar la premsa, evidentment, per donar-lo a conèixer. Llavors, tot això que estic dient, com heu pensat planificar-vos? Tenim un calendari que podeu veure allà. En principi, ens hem marcat l'octubre, com si diguéssim, de començar en aquesta fase de llançar la proposta a les companyes, però de fet estem ara treballant i abans de l'estiu hem de concretar pressupost, hem de concretar materials i altres coses que aquí ja no surten, però us les anomeno perquè bé. A partir de l'octubre ens posem a treballar. L'objectiu nostre és que l'últim trimestre de l'any fem el procés de creació, de dir realment com ha de ser aquest producte, com el volem, i llavors al gener començar ja amb el tiratge amb un horitzó molt clar, que és el mes d'abril, per presentar, realment fer aquestes presentacions en societat d'aquesta edició, donat que el mes d'abril, com tots sabem, hi ha Sant Jordi i és com unes dates a nivell de país, a nivell de comarca, clau per presentar un projecte que està entre el món editorial i el món artístic en general. Seria com un petit llibre d'artista a presentar. I parlant de producte, això seria més o menys un fotomuntatge. Això seria una miqueta perquè ens en fem a la idea, perquè estem parlant tota l'estona en abstracte, us esteu intentant imaginar de què parlem, però ens sembla molt fàcil si es pot veure que seria realment alguna cosa que podríem tenir entre les mans, amb un format acabat que podria ser de carpeta, que podria ser de capsa, no té per què ser exactament així, però perquè ens fem la idea de què és. Molt bé. Llavors, un fortíssim aplaudiment. Gràcies.
I ara és el moment de les preguntes, de les qüestions, de per part del públic, d'aportacions, comentaris, etc. Llavors, endavant, qualsevol pregunta. ¿Artistas solo pueden ser de edad o algunas que estamos fuera podemos colaborar? Sí. Sí. Pues bienvenida. Gràcies. De fet, el projecte d'ara ha servit perquè ens coneguéssim. La majoria de nosaltres no ens coneixíem abans, I bueno, és el que deien abans, és una llavor, és un començament. Nosaltres hem posat aquest límit perquè som conscients que no podem arribar a tothom, en aquest cas el de l'edició, però la idea és que sigui una edició anual i que nosaltres estem a la primera, però després n'hi haurà d'altres. Estàs bienvenida, per lo que sea. Qui més? L'enhorabona, les companyes. Y por cierto, ¿se puede saber la temática? ¿Tenéis abierta ya? Sí, es decir, vais a pintar, pero la temática... La temàtica d'aquesta edició d'aquest any, que serà el 2024, serà territori, és la temàtica. És el nom de la revista i també l'agafem com a temàtica per la primera edició, però hauria d'anar canviant edició en edició. Mantindríem el nom de la revista, però canviaria el tema cada any. Potser no canviaria gaire, però bueno, la intenció és aquesta. Bueno, us felicito totes, m'ha agradat molt. Me sembla que mos has pres una mica el pèl perquè has dit que eren un avantprojecte i un esbós, però jo els he vist molt treballats, tots, i molt pautats. Jo vinc de fora del món de l'art, però bueno, hi ha alguna cosa que... Entenc que tots aquests projectes, amb els cronogrames, deuen tindre algun punt de reflexió entremig per veure si anem o no anem i sobretot al final, per fer una avaluació, una validació de tot el que s'ha fet. No ja per si s'ha fet malament, sinó perquè de cara als propers anys encara feu més gros. Tot això ho fa cada grup en particular? Us hi feu un acompanyament? Com va tot això? El que tractem des del principi en el projecte d'art és donar un suport en quant a la professionalització i realment els avantprojectes són l'excusa, l'eina, la ferramenta per a tractar de generar aquesta xarxa entre elles, per a consolidar-se i generar aquestes relacions. A partir d'ahí, nosaltres sempre estem al seu abast a l'hora de tenir qualsevol dubte, el servei de consultoria, d'assessoria continua, qualsevol que vulgui fer qualsevol qüestió, però n'hi ha una part que ja és el programa d'art en elles, en quant a l'edició, s'ha acabat i ara és el moment, el seu moment, la seva força per a dur a terme el que elles volen dur a terme. Llavors ja és la seva responsabilitat de començar. També per això també donem aquest suport i també aquesta crida a les institucions també i també els contactes que ja s'han generat, però ara és el moment que elles també es puguen dur a terme. I sempre estem al costat, això és segur. Sempre estem al costat, sempre estem preguntant, sempre tenim una relació molt familiar en aquest sentit i qualsevol dubte que tenen estem ahí. Llavors, si necessiten una tutoria necessiten reprendre el projecte, a veure si ho portem bé o com ho estem fent, això es fa. Alguna qüestió més de qualsevol altre projecte també? Són totes bones. És increïble. Has vist? No, jo ho veig, jo d'això de l'art doncs no, ho tinc identificat des de fa 5 anys, així que estic casat amb la Esther Ramon. I vamos, quan la vaig treballar és increïble de treure d'un tros de pedra o d'un tros de fusta el que treu viu. Sí, enhorabona a totes i especialment a tu. Estupendo. Jo volia fer una aportació perquè, a part d'haver-vos donat la benvinguda i de passar d'això, soc a dintre del museu la responsable de l'execució d'un projecte. De fet, tenia ganes d'escoltar que havíeu la presentació d'un projecte que es diu l'Escola del Paisatge, que precisament presentem el divendres dintre d'una jornada de pedra seca
perquè la Pedra Seca és una de les parts d'aquesta Escola del Paisatge, que el subtítol de l'Escola del Paisatge, ara no l'explicaré tot, el divendres ho presentem, però és que jo crec que pot ser un projecte realment germà de tot el que heu explicat. El subtítol és Cultura, Sostenibilitat, Economia Local i Territori. Nosaltres hem començat, és una iniciativa de diferents entitats, el museu fa una mica de facilitador del projecte, hi ha administracions públiques, hi ha entitats privades i hem començat amb el tema més de recuperació d'oficis tradicionals, però a l'agroecologia, als recursos naturals i al turisme regeneratiu. Hi havia la pota d'artesania artística, que potser és la que està més lligada amb el vostre, que de moment ens van retallar el pressupost, que ens ho financia el Ministeri del Reto Demográfico, i llavors aquesta va caure. Però un dels objectius és també fer xarxa al territori i anar coordinant-nos en tots els projectes que van avançant en la mateixa línia de cultura, patrimoni i com podem fer a través d'això un món més sostenible. Així que molt contenta també, l'enhorabona de tota la feina que ja heu fet i realment jo passaré la informació perquè sigui un dels projectes que aparegueu també com a projectes germans en la nostra web. Moltíssimes gràcies, preneu també força en aquests col·laboradors també, és interessant i així que ja teniu una més per començar. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, enhorabona. Algú més que vulgui ajudar a les artistes en els projectes, aquestes coses, que digui, jo parlaré amb aquesta persona, en l'institució, em sembla que podeu anar, que sapigueu que... Por ejemplo, el ayuntamiento también está organizando unos espacios también para artistas. Todavía no están, pero sí le queda poco. Que por ahí también. Reunions. Els espais vius d'art, no? Sí, ho fan cada... Y yo aportaría mi casa, la zona de abajo, la planta baja. Però fins ara eren espais puntuals que eren com una exposició, almenys les últimes s'ha fet 2 edicions i eren com un cap de setmana que els artistes ocupaven un espai que està tancat habitualment. Sí, el primer cap de setmana de maig que fan només puntualment. Com que els artistes ocupen espais, ja es fa aquí. Vale, tú lo que comentas en la semana, ¿no? Un cap de setmana em sembla que és. Perdonar, y en un año y medio, hace 2 meses que llegué de Málaga. Dime, ¿qué es lo que me comentabas? El que et diu la Núria. Vale. Espais vius d'art que deixen espai, que està molt bé, no? Botigues que ja no estan obertes o espais que no funcionen que els deixen per instal·lar obra artística. Pero puntualmente, no siempre. No permanentes. No permanentes. És com un event, un cap de setmana. No fan el vídeo. Bueno, doncs... Si no hi ha res, donar-nos enhorabona a totes i a cada una de les artistes. A mi m'agradaria dir una cosa, que des del Consell Comarcal hem creat un cens de creadors de l'art. Des del Consell Comarcal hem creat un cens de creadors. Si aquí hi ha artistes o gent de l'àmbit de la creació, hem fet un mapatge, una cartografia de tota la comarca, crec que en tenim un centenar, que Déu-n'hi-do, i que si us dirigiu a l'àrea de cultura del Consell Comarcal us informaran com us podeu apuntar i si més no hi ha una web on podeu trobar també tota la informació. I també donem gràcies a DAR per ser-hi. Des del Consell crec que us hem donat el suport que hem pogut. I tant, moltíssim. I gràcies al Museu de la Vida Rural perquè sempre té un sí a tot el que proposem i jo que he estat al principi amb aquest projecte de l'Escola del Paisatge i ho he anat seguint, ara el divendres tenim
La presentació és un projecte excel·lent, com sempre, com tot el que fan aquí. Ja sabeu, anar teixint xarxa. Bueno, moltíssimes gràcies a tots i totes per venir. El viernes, aquest divendres, a les 5 de la tarda és la presentació i després hi ha tota una jornada sobre la pedra seca des de la perspectiva més artística i de la perspectiva més tècnica. Puc? Vale. Ja? Perfecte. Sí. Això no estava preparat. Totes li volíem donar les gràcies a tots dos. Clara, aquest acompanyament que ens has fet ha estat increïble. Jo crec que avui ens fa molta pena dir adéu a tot el que hem après i el que no podrem agrair-te en paraules, perquè ha estat una oportunitat que jo crec que no ens esperàvem que tindríem i que encara creiem que no sé si ens mereixem gaire. Ens estem començant a creure que som artistes, gràcies a tu i al Jaime. Al Jaime per la paciència també, amb tot el curs que ens va fer intensiu. Moltíssimes gràcies també per fer-nos creure que podem demanar preus alts per les nostres obres perquè som artistes. I això és una de les coses que ens costa molt encara creure'ns pel mercat que avui en dia n'hi ha. I de veritat, Clara, sempre has estat allà i has sigut com la nostra 24 hores per solucionar-nos els problemes, per aconsellar-nos i crec que més enllà del projecte compartim totes que volem seguir en contacte amb vosaltres, però més enllà de com a artistes, com a amics, amb tots dos, perquè el vincle que s'ha creat no es pot trencar. M'heu fotut perquè jo soc molt venent coses, però estic emocionada i em costa molt. És que m'estàs fent patir, estic emocionant jo també. Bueno, que us estimem moltíssim i que a veure si un dia ens anem a menjar per la Conca, que es menja molt bé. Sí, normalment nosaltres el que ens apeteix fer també sempre després de cada presentació també és un sopar amb els artistes i més. Malauradament, o no sé si és malauradament, en aquest sentit sí, no podem avui perquè és que demà a les 7 del matí sortim de València cap a un projecte per al Ministeri i hem d'estar 4 dies sencers de producció artística. I ens sap molt de greu perquè sí que ens agrada aquest tancament amb vosaltres, d'estar gaudint d'aquest temps, però és que no podem. Llavors, ha sigut un plaer, és la nostra feina, és un projecte que és de tot cor i m'estic emocionant. Està bé. Jo també vull agrair a totes vosaltres el que heu fet, heu treballat, encara heu de treballar més, els exercicis i tant, però ha valgut la pena i ha estat un grup que m'ha agradat moltíssim i hem après també nosaltres de vosaltres. Tothom aprèn aquí en aquest projecte i jo crec que en el futur tindrem contacte de veritat i quan aconseguiu tot el que heu parlat serà per tothom algo molt especial i també per nosaltres, encara que no som d'aquí de la Conca. Així que moltes gràcies, molta força, creieu en vosaltres com a artistes, com a persones, i es tracta de fer tot això i de col·laborar, que és molt important, jo havia dit que la col·laboració és molt important, i treballar en honestitat i amb molta il·lusió també per aconseguir les coses que voleu fer. Moltes gràcies a totes. De totes les coses que aconseguiu, això és important. Que nosaltres estem ahí, encara que s'hagi acabat el projecte, tots els logros que heu tingut també, esteu en contacte també amb Edu de comunicació, tinc aquesta exposició, tenim aquesta exposició col·lectiva, per fer aquesta presentació nosaltres fem difusió de les vostres coses, o sigui que estem ahí. No pateixis que l'Edu no donarà abast perquè ho patarem. Pobre. Molt bé, moltíssimes gràcies i endavant, força.
Gràcies.